col·lecció, gal·licisme, il·legal, mil·límetre i síl·laba. Això ja ho explicaré, d'acord? Però ja ho explicaré que toquen les definicions. Però sí que és de veres que és una regla que funciona molt bé, és molt fàcil, és aprendre al colgar el míssil. Al colgar el míssil, però el xip. Per tant, si ell no comença a fer res d'això, no s'acosta. La C, perdó. De veritat que no hi... Es posaré un guionet, perquè normalment té indicadors de temps. 59. L'actriu serà ja, perquè ja no sap si significa qualitat de la revisió. Distingir o distingir? Distingir. Distingir. La. Següent. Quina és la frase que estava descrita? La cafeïna és un estimulant cerebral i cardíac. Però llavors no és cardíac, és cardíac. Recordeu-se de posar bé quina és la síl·laba tònica. Recordeu de l'atmosfera, futbol, aquesta és una altra. Perquè en castellà és cardíaco. Següent.